Bona tarda des del Parlament. Avui fa 80 anys que un Consell de Guerra va sentenciar a mort el president de la Generalitat, Lluís Companys. Govern i Parlament han volgut homenatjar-lo aquí perquè Companys també va ser president del Parlament entre els anys 1932 i 1933. Un homenatge en un format reduït, marcat per les restriccions de la Covid-19, amb una vintena d'assistents, entre els quals les màximes autoritats que ja ocupen els seus llocs. Molt bon vespre a tothom, autoritats, senyores i senyors, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte d'homenatge al molt honorable senyor Lluís Companys i Jover, que va ser president del Parlament de Catalunya i president de la Generalitat de Catalunya. Un acte que es fa amb motiu del 80è aniversari del seu afusellament. Un 14 d'octubre, com avui, de l'any 1940, el president Companys va ser sotmès a un Consell de Guerra sumaríssim ordenat pel dictador. 5 dies abans s'havia encarregat la seva defensa al capità Ramon de Colobí, a qui no es va permetre portar cap testimoni que declarés a favor de l'acusat. La sentència ja estava escrita, la vista va durar 1 hora i es va ordenar la seva execució per l'endemà. El 15 d'octubre, a l'alba, Companys va ser conduït al fossat de Santa Eulàlia del castell de Montjuïc, on el van assassinar. Va morir descalç, trepitjant la terra, i quan el disparaven va cridar 2 últimes paraules: per Catalunya. És l'únic president europeu, escollit democràticament, que ha estat afusellat pel feixisme. I ara, tot seguit, pren la paraula l'honorable senyor Pere Aragonès i Garcia, vicepresident del Govern en substitució de la presidència de la Generalitat i conseller d'Economia i Hisenda. Molt bona nit a tothom, autoritats, família de Lluís Companys. 15 d'octubre de 1940. Demà, a 6:15 del matí, farà exactament 80 anys de l'afusellament del president Lluís Companys a mans d'un escamot d'execució de l'exèrcit franquista. Víctima d'un judici sense garanties, víctima d'una condemna injusta. La seva va ser l'execució oficial del franquisme, que feia 2.761 a tot Catalunya. Tot un sistema repressiu perfectament organitzat i sistematitzat sota l'empara legal del franquisme, amb l'objectiu d'acabar amb tot allò que la figura de Lluís Companys representa i que avui, gràcies a la tenacitat de molts catalans i catalanes, segueix ben viva. La de Companys va ser una vida de lluita i compromís amb Catalunya i amb la seva gent. Una vida dedicada a trencar els vells privilegis que han marcat la història de la humanitat, dedicada a construir oportunitats per tots i per totes, amb independència de si havies nascut ric o pobre. Una vida viscuda amb la llibertat de qui el mou, la recerca de la justícia i de la igualtat. I una vida posada al servei de la política i de la democràcia per fer sentir totes les veus silenciades al llarg de la història. La de Companys és la veu del republicanisme que identifica la monarquia com l'exemple paradigmàtic del privilegi i l'abús de poder, com l'exemple evident de la corrupció sistèmica. És la veu del republicanisme que fa bandera dels valors revolucionaris de la igualtat, de la llibertat, de la fraternitat. Però sobretot és la veu del republicanisme popular que, contra tot, va aconseguir construir alternatives. Des dels ateneus, des de les cooperatives, des dels centenars d'entitats i associacions que esdevenen espais de llibertat, Companys representa a tot el substrat republicà que durant dècades de lluita i compromís va construir els fonaments de la victòria republicana del 14 d'abril de 1931. La de Companys és la veu de la lluita pels drets dels treballadors i treballadores, del camp i de la indústria. Com a advocat laboralista, com a líder del sindicalisme agrari, a Companys sempre el va moure la lluita contra la injustícia i a favor d'aquells que l'única cosa que tenen és la seva força de treball. La veu de Companys també és la veu de les institucions catalanes, del Parlament i del Govern de Catalunya. És la veu del president de la Generalitat,
la veu democràtica de tots els catalans i catalanes i de totes les esperances que va obrir i que va començar a fer realitat a la Catalunya republicana. I la de Companys és la veu d'un catalanisme modern i avançat que no viu del passat, sinó de la voluntat comuna de construir un futur compartit, de justícia i de llibertat. Un Companys que, seguint la tradició del republicanisme català, entén els drets nacionals i els drets socials com dues lluites indissociables. Amb l'afusellament de Companys, el franquisme va voler acabar amb la Catalunya republicana i tornar als vells privilegis que la república va enderrocar. Però l'assassinat de Companys, com s'ha dit abans, un autèntic crim d'estat que exigeix ser reparat per part de l'estat espanyol amb la mateixa fermesa i honor que Alemanya va demanar perdó pels crims del nazisme, l'assassinat de Companys, com deia, lluny de silenciar la seva veu, lluny de silenciar la seva figura, esdevé un altaveu que ens guia a seguir el seu testimoni, treballant, com ens va deixar escrit en el seu testament, per Catalunya i tot el que representa de pau, justícia i amor. Demà fa 80 anys de l'assassinat del molt honorable president Lluís Companys i Jover, però els seus ideals i els de la resta de ciutadans que pel seu compromís van patir la duresa del franquisme segueixen ben vius. A tots ells, a totes elles, els hi devem el nostre compromís polític. Els hi devem també aconseguir les llibertats i l'amnistia també avui dels nostres companys presos polítics que fa un any van ser condemnats de forma injusta a 100 anys de presó. Els hi devem aconseguir l'amnistia per facilitar també el retorn dels exiliats i les exiliades. Companys simbolitza la lluita per Catalunya, la justícia i la llibertat, la lluita d'aquella república catalana. Tornarem a vèncer. Moltes gràcies. Catalans, fem per 3 vegades la promesa solemne. Atenció! Prometeu per l'honor de les vostres companyes fer tots els esforços i tots els sacrificis per vèncer el feixisme. El feixisme és un retrocés de la civilització. Prometeu, a més, per honor i per pervindre dels vostres fills. El feixisme és l'exaltació de la barbàrie. Ho prometeu, a més, per la vostra vida, el vostre honor i els vostres drets com l'home i com a poble. El feixisme és el despotisme i la crueltat. Catalans, la vostra prometença ha arribat amunt vers l'infinit. S'ha estès per tot el món i penetrarà en el pervindre i s'enfrontarà amb el judici de la història. No oblideu, catalans! Visca la llibertat! Les imatges i els enregistraments sonors ens ajuden a recordar la figura pública del president Companys, però és la correspondència privada on abocava reflexions, sentiments i també vivències personals la que ens ajuda a conèixer més de prop els fets. Ara, tot seguit, els actors Ivan Campillo i Laura Sancho faran lectura d'una sèrie de cartes escrites per Lluís Companys a l'exili i durant el seu empresonament, així com la carta on la seva dona, Carme Ballester, relata el moment de la seva detenció. L'estiu de 1940, fugint de la persecució dels nazis, Companys es trasllada amb la seva família de París cap a la Bretanya francesa, però es nega a abandonar el país sense haver pogut localitzar el seu fill desaparegut i també pel seu sentiment de responsabilitat amb els seus compatriotes refugiats. Així ho explica en aquesta carta el periodista Francesc Madrid. Rebo noves de Catalunya. Hi ha gran opressió i no rutlle res. Rebo sovint de gent que a diari travessa la muntanya
notícies concretes. El sentiment catalanista és més viu que mai i m'emociona saber la devoció amb què em recorden. Tot el que vaig patir, tot el que he lluitat i vist i tractat d'evitar entre hores de tragèdia i moments d'indignació, i el que he dit i el que he hagut de callar, em pugi al cor en un més gran amor per Catalunya. Fora d'ella, res. Per lluitar per altres ideals nobles hi ha molta gent. Però Catalunya només ens té a nosaltres i ara ens necessita més que mai. El 27 d'agost de 1940, Lluís Companys fou lliurat a la Gestapo, a la policia espanyola per ser traslladat a Hendaia. Anys després, Carme Ballester explica els fets que visqué com a testimoni directe de la detenció del seu marit. Carme Ballester de Companys, escrit a París el 13 d'abril de 1969. El 13 d'agost del 1940 fou detingut el meu marit per les forces d'ocupació, allí, a la Vol Le Pen, Loire Atlantique. Amb el dret d'asil de les autoritats franceses ens havien acordat. Heus aquí com fou feta la detenció. 2 homes vestits en civil i 4 amb uniforme de soldats alemanys, a menys, no parlaven altra llengua que l'alemana, doncs esperaven a la casa amb les metralletes a la mà. I apuntant al meu marit i a mi mateixa, ens van fer un registre personal. Quan van constatar que al damunt no hi portàvem res, llavors van posar tota la casa en renou i tot ho deixaren capgirat. Per fi trobaren dintre un calaix, al nostre capital, doncs 70.000 francs. També s'emportaren tots els documents que trobaren. Acabada l'operació, els 4 soldats s'emportaren custodiat el president de Catalunya. L'endemà matí, prenc la bicicleta i vaig anar a la Vol. Allí hi havia la comandanture. Van dir-me que no sabien de què els parlava, doncs van desempallegar-se de mi. Al sortir i a la porta, un home, que me va semblar francès per la seva parla, em diu discretament: «Vagi a la Vila Carolina». M'adona l'adreça i vaig continuar un altre llarg camí fins a arribar a dita vila. Estava rodejada de soldats encascats. No em deixaven passar, naturalment. Els hi vaig donar a entendre que jo tenia un rendezvous amb un oficial i me vaig infiltrar. Va entrar l'oficial de més grau i em pregunta què feia allí. Jo li responc que volia veure el meu marit i saber el per què l'havien detingut amb tantes males maneres. Ell me diu que allí no hi ha ningú, ni sap qui és el meu marit. Jo torno a insistir dient que a la comandanture m'havien donat l'adreça i per fi va dir-me que sí, que el meu marit estava allí, però res a fer, jo no el veuria. Vaig insistir, res a fer. Li vaig demanar per què el tenien allí. Per fi ell es posava nerviós i em diu: «A Espanya van morir alemanys i camarades meus». Jo li dic: «Quina culpa té el meu marit si vostès ens volien fer la guerra?» Al sortir a la porta veig 4 soldats encascats. Al mig hi havia el meu marit, que el traslladaren a un altre lloc. Vaig córrer, però l'oficial me va agafar pel braç per treure-me fora. No vaig posar resistència, sols vaig cridar: «Lluís!». Ell es girà cap a mi i me va fer un signe amb la mà volent dir: «Fuig d'aquí!». Ja no el vaig veure més. Els dies que van seguir, 10 dies, venien soldats amb els 2 homes en civil. Buscaven or i diners. Deien que no era possible que un president visqués amb tanta modèstia. Jo els vaig dir: «Si vostès coneguessin qui és en Companys, la vostra pregunta seria inútil». El 16 d'octubre, en les primeres informacions del matí, vaig assabentar-me que el meu marit havia estat afusellat. Això és tot el que puc dir-vos sobre aquells temps tan dolorosos. Carme Ballester de Companys, domiciliada a París 87, Rue de la Pompe, certifica que tot l'aquí exposat és exacte. El 13 d'octubre de 1940, al castell de Montjuïc, esperant ser jutjat per un consell de guerra sumaríssim que l'havia de condemnar a ser afusellat, Lluís Companys va escriure aquesta carta de comiat a la seva estimada esposa. Esposa meva, la més bona i estimada de les esposes, t'escric a la vetlla del Consell de Guerra. Penso que podré entregar a la meva germana Ramoneta una quartilla que he fet, i si de cas, en els últims moments, les conversacions verbals i últimes,
També aquesta carta i una per a la meva filla Maria, tot lo que serà tramès quan sia possible. Vida meva, conec la teva bondat i t'estimo tant que una de les coses que més me preocupen, aimada meva, carne meva, ets tu. En aquella quartilla vaig consignar la meva absoluta confiança en tu. I vull que no oblidis que has de ser previsora per la teva salut, que necessites cuidados i que jo et recomano i tu mano en lo menester que no t'abandonis. Fes lo que te dic perquè jo, el teu Lluís, ja no patiré. Així desitjo que ho facis, amor meu. Me sento serè i tranquil. És Déu que ha posat les coses i les decisions per donar-me aquest destí i m'omple d'una serenitat extraordinària. Li dono les gràcies, pujavent tots de fer el mateix camí. M'ha reservat una fi tan hermosa per Catalunya i els meus ideals, que revaloritza la meva humil persona. Tu que m'estimes i has d'estimar, doncs, el record que pugui deixar, has de comprendre això. No admetis, doncs, condols ni ploris. Aixeca el cap. Aquesta mort que afrontaré plàcidament i serenament dignifica. Vida meva, moriré estimant-te. El teu retrat el portaré amb mi i el darrer pensament serà per tu i els meus fills amb l'amor a Catalunya. Te besa el teu espòs, Lluís. La repressió franquista no en tenia prou d'assassinar el president de la Generalitat. Segons dades recollides per l'historiador Josep Benet, abans de Companys, el franquisme ja havia executat a Catalunya 2.750 persones, amb judicis sumaríssims sense cap mena de garanties processals. Uns procediments de repressió política que van continuar al llarg de tota la dictadura. A Catalunya en van ser víctimes desenes de milers de persones. L'any 2017, el Parlament va aprovar la Llei de Reparació Jurídica de les Víctimes del Franquisme, que va anul·lar totes les sentències dictades per causes polítiques a Catalunya pel règim franquista. I ara, tot seguit, convido a l'escenari l'honorable senyora Ester Capella i Ferrer, consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Molt bona nit, autoritats, senyora Mariona Companys. Hem escoltat les paraules del president Companys a través de les seves darreres cartes i commouen per la serenitat amb la que escriu a la seva filla i a la seva dona, a les que les transmet amor absolut i coratge, fent referència a la seva mort perquè fins i tot abans del judici coneixia ja quina era la seva sentència. El cas del president Companys és un bon indicador de la qualitat democràtica de l'estat espanyol. Han passat 80 anys des del 15 d'octubre del 1940. Va ser afusellat en nom de l'Estat. Avui, l'Estat encara no ha demanat perdó. En canvi, sí que ho van fer el president de la República Francesa, François Mitterrand, i el canceller alemany, Helmut Kohl. Eren els representants democràtics d'uns estats que van col·laborar en la detenció i la deportació del president Companys. Ells han demanat perdó, l'estat espanyol no. Lluny de demanar perdó, l'Estat també ha renunciat a la persecució de l'exhibició de simbologia franquista. Cada 12 d'octubre veiem actes d'homenatge al bàndol rebel que celebren amb tota impunitat. Actes que suposen una humiliació per totes i cadascuna de les víctimes del franquisme. Malauradament, els rastres del franquisme són molt evidents, no només en els dies puntuals. A Catalunya, el cas més evident és el monument de Tortosa ubicat al mig del riu Ebre. Qui l'hauria de retirar és el seu propietari, en aquest cas el govern espanyol. Ho diu la llei
Espanyola de Memòria, aprovada fa 13 anys. Tenen l'obligació de fer-ho, però en 13 anys tampoc han tingut temps. Si el volen retirar des de la Generalitat és perquè l'Estat ha incomplert la seva obligació. Com que ells no volen, ho farem nosaltres. En aquest sentit, la llei de memòria que impulsa el govern espanyol arriba tard i queda curta. D'una banda, arriba tard perquè Catalunya ja exhumem fosses, ja identifica les restes que hi ha enterrades, ja té un cens de desapareguts, ja té una base de dades de mostres genètiques de familiars i ja ha anul·lat, com s'ha dit, els judicis polítics del franquisme. D'altra banda, queda curta perquè el govern espanyol podria incloure l'enaltiment del franquisme al Codi Penal, com a Alemanya amb el nazisme. Sí que es pot, però no volen. L'estat profund conserva una pulsió, aconseguir als despatxos allò que perd a les urnes. Ara ha refinat les seves maneres. No sentencia a mort, sinó que empresona. Els llibres d'història i la memòria democràtica de demà també referiran a l'exili i a l'empresonament del govern de l'1 d'octubre, a la presidenta Forcadell i dels líders polítics i socials catalans. El govern espanyol té sobre la taula l'oportunitat de desmarcar-se del passat i retornar els conflictes polítics a la política. Facin que les seves filles i els seus fills se sentin orgullosos de vostès i aprovin una llei d'amnistia. Avui celebrem aquest acte sense l'actual president de la Generalitat, perquè ha estat inhabilitat per exercir la llibertat d'expressió, dret fonamental, dret constitucional, però a Espanya el dret a la llibertat d'expressió es castiga. Cal recordar les paraules i els ideals del president Companys perquè són els ideals de qualsevol societat actual que es consideri democràtica. No oblidem el que li van fer a ell i a la resta, perquè si oblidem, permetem que el feixisme torni a entrar a casa nostra i fins i tot pugui ser l'acusació per jutjar demòcrates. I és per això que estem instal·lant arreu del nostre país més de 200 llambordes, les Stoppelstein, en record dels deportats als camps de concentració. Barcelona no es podia quedar al marge, la capital del país no podia quedar al marge, i encara menys tractant-se del reconeixement i homenatge al president Companys. Demà col·locarem la llamborda de memòria que porta el seu nom. Celebro que l'Ajuntament de Barcelona finalment hagi accedit a ubicar-la a la plaça de Sant Jaume. També demà, tal com em vaig comprometre, el govern entregarà a la família de Companys el document que acredita la nul·litat del Consell de Guerra que va condemnar a mort el president Companys. Per acabar, acabo amb les paraules del president. Catalunya només ens té a nosaltres i ara ens necessita més que mai. Moltes gràcies, consellera. I ara seguim homenatjant Companys i ho farem a través de la música perquè avui comptem amb la cantant Rita Pallés, que ve acompanyada a la guitarra d'Elisabet Roma. Aquí les tenim. Elles són mare i filla i han preparat una versió d'Abril 74 de Lluís Llach, un tema que va dedicar a la Revolució Portuguesa mentre aquí continuava la repressió franquista. Una cançó d'amor a la lluita per la llibertat. Si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc anar a estimar-la, que encara hi ha combat. Companys, si coneixeu el cau de la sirena i allà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots
I després d'aquesta bonica interpretació d'Abril 74, voldria recordar que abans de presidir la Generalitat, Lluís Companys va tenir l'honor de ser elegit el primer president del Parlament de Catalunya, un càrrec que va exercir entre el desembre del 1932 i el juny del 33. Arribem al final d'aquest acte i per cloure'l pren la paraula el molt honorable senyor Roger Torrent i Ramió, president del Parlament. Autoritats, familiars del president Companys, senyores i senyors, avui fa un any de la sentència que va condemnar a la presó l'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell, membres del govern i dirigents socials per haver defensat l'exercici del dret a decidir de les catalanes i els catalans. No vull deixar passar l'oportunitat d'expressar-los la meva solidaritat i suport envers la injustícia que els toca viure. La casualitat va voler que la data d'aquella sentència coincidís amb la del Consell de Guerra sumaríssim al president Companys. Un Consell de Guerra que va ser una farsa. L'exèrcit franquista, el que s'havia aixecat en armes contra la República, el va condemnar per el delicte de rebel·lió militar. El capità Ramon de Colobí, encarregat de la seva defensa, confessava anys després: indubtablement, tot allò va ser absurd. A mi em tocava cobrir les aparences perquè el procés a Companys semblés del tot legal, quan tots sabíem que allò responia a una ordre concreta del general Franco perquè Companys fos afusellat. El franquisme volia assassinar a Companys i matar amb ell tot el que representava. L'extremeny Fernando Valera, cap de govern de la República Espanyola a l'exili, deixà escrit: digámoslo claro, lo han asesinado por catalán. El odio del vencedor hubiera querido fusilar en su persona a Catalunya entera. Volien acabar amb el catalanisme, amb el republicanisme i amb les idees socials que la figura de Companys personificava. No oblidem que, com a advocat, s'havia destacat en la defensa dels drets dels obrers i dels treballadors del camp al costat del seu amic i admirat Francesc Layret, de qui, per cert, enguany es compleix també el centenari del seu assassinat impune. Com a periodista, Companys havia denunciat les injustícies socials i havia criticat la guerra amb el Marroc, fet que li va comportar el primer d'una quinzena d'empresonaments. Com a polític, havia liderat un projecte àmpliament majoritari al nostre país, basat en la constatació que a Catalunya el progrés social necessita sempre d'avenços en l'autogovern per esdevenir realitat. Però, sobretot, volien acabar amb ell perquè era el president de la Generalitat. Ja no sóc jo, va dir en prendre possessió, conscient del significat col·lectiu del càrrec. Com a president, representava Catalunya. I alhora representava la legitimitat democràtica i republicana a la que defensava amb convicció els principis de la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Els principis que el feixisme odia i ataca amb violència. Odiaven aquell president que qualificaven de separatista, rojo i maçon, que lluitava per les llibertats de Catalunya i la igualtat social. Catalunya i la llibertat són la mateixa cosa. On viu la llibertat, allí és la meva pàtria, deia Companys. Odiaven el Companys que moments abans de ser afusellat s'abraçava fraternalment al militar del bàndol nacional que havia intentat defensar-lo al judici. Tot allò és el que el franquisme volia esborrar, volia eliminar, com van fer amb el fos detingut i lliurat a Franco pel nazisme. Els presidents Kohl i Mitterrand, com ha dit la consellera, en nom d'Alemanya i de França, van demanar perdó formalment a la Generalitat per aquella deportació. Cap dels presidents o caps d'estat espanyols han fet mai un gest semblant. La mort del president Companys va ser amagada a les ràdios i a la premsa espanyola del moment. El franquisme no va amagar, ho va voler amagar tot, però no va poder amagar la dignitat del president Companys. Va intentar que no se sabés res, perquè als feixismes no els agrada la veritat ni la llibertat de pensament, d'opinió o d'expressió. La dictadura va imposar silenci i oblit sobre els vençuts. I aquest silenci el va seguir l'amnèsia de la transició. Però, malgrat tot, el franquisme no se'n va sortir. No va acabar amb els anhels de llibertat de Catalunya ni amb els ideals republicans, perquè són molt arrelats a la nostra societat.
formen part de nosaltres. Continuen tan o més vigents, tan o més forts, que quan el feixisme els va atacar amb la violència del seu odi. I el president Companys, aquell qui van assassinar, amb la seva mort va esdevenir un símbol encara més gran de catalanisme i de compromís amb les llibertats. Per Catalunya i el que representa de pau, justícia i amor. Així acabava el testament que va escriure hores abans de ser afusellat. Així ha de començar qualsevol projecte de país. Siguem dignes hereus del seu llegat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, president. Ara sí, acabem aquest acte d'homenatge a Companys. Ho farem amb l'himne nacional de Catalunya, Els Segadors, avui interpretat per un octet de veus del Conservatori del Liceu. Moltes gràcies de nou per acompanyar-nos i bona nit. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta, per quan vingui un altre juny, esmorem bé les eines. Bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Que tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or, quan convé serem cadenes. Bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop